Si yo le digo la palabra mágica, ¿qué pasa? No sé si vaig massa a prop o massa lluny. Bueno, provarem diverses opcions. Però baixa pel recte, collons. Una maricona, Leo, hòstia. Va, Leo, va. Això és un... És la primera vegada que el Leo em reté amb una baixada, Sí. Espera, que la cosa s'embala. Si cago el passarem per sobre o no? Tira les esquenes enrere, Leo, que et semblis Superman, hòstia, ara. Ai. Leo, poc a poc, hòstia. Cadena, GoPro, fes-te una paja. No em fa cas, ara. GoPro apaga vídeo?